Bon dia, doncs partit jugat ahir a la pista del Sant Feliu, on vam fer un partit, penso que molt bo, on vam estar molt bé defensivament, aturant totes les seves situacions d'atac, on vam treure bones transicions, on en atac vam tenir molt bones situacions de gol, i crec que sobretot al principi de la primera part vam estar molt bé, ens va faltar finalitzar bé, potser aconseguir gol en accions clares que vam tenir, i on a partir d'aquells ens van fer una zona, ens va costar més atacar-la, vam intentar crear contra una zona que el que buscava era que no creéssim i sortís en transició, i bueno, vam arribar a la mitja part amb empat a un, i una segona part on vam també estar bé, el partit va estar més lent, més trebat, i això doncs, bueno, ens va costar acabar de transformar les ocasions que vam tenir, però bueno, al final vam aconseguir posar-nos 3-2 amb el marcador, i ells, amb un altre xut llunyà amb desviació, doncs van aconseguir empatar un partit que penso que realment ens mereixíem guanyar, perquè per proposar, per joc i per tot el que es va veure en el partit, crec que hauríem sigut uns bons mereixedors de la victòria. Però bueno, en el fons tot està bé i tot suma per guanyar un partit. Així que, res més, felicitar els jugadors i seguir treballant. En aquesta setmana encara disfrutarem de jugar a la Copa i a veure si tenim sort i podem venir amb un títol cap a Mataró. Gràcies.